Era molt jove i ja tenia clar que el que volia era treballar cuidant a les persones. Vaig estudiar psicologia i a la facultat vaig descobrir que el que realment m'agradava era cuidar les persones grans. Treballo a l'Onada des de l'any 2003 i ho faig amb la mateixa il·lusió del primer dia. Aquí he pogut créixer com a professional, treballant per a fer-ho millor cada dia i com a persona, i això em fa feliç. Residència L'Onada, en bones mans.